La vacuna de la grip, igual que la resta de vacunes que tenim ara mateix a l'abast de tota la població i les que tenim disponibles, són segures. Entre altres, ens poden donar alguna mena de reacció local, sobretot molt tenint en compte amb la tècnica de la punxada. Pot ser inflamació, dolor, una miqueta d'envermelliment de la zona, que són símptomes lleus. I són segures perquè per abans que ens arribin a la població, que ens les puguem administrar, han passat per molts controls de seguretat. No? Aquí, en el nostre cas, és a través de l'Agència Espanyola del Medicament, que està supeditada també a l'Agència Europea del Medicament i a l'Organització Mundial de la Salut, que fan que passin diferents testos i en el moment que es proven inclús o que arriba a la ciutadania ja estem molt segurs de que no puguin donar cap efecte secundari greu a la població. Sí que ens trobem que hi ha hagut uns casos, sobretot en el cas de la vacuna del Covid, que aquests processos s'han accelerat i han anat més ràpid, perquè ens trobàvem davant d'una emergència mundial, una pandèmia mundial que ens estava afectant a moltíssima gent i van fer que tota la burocràcia d'aquests passos poguessin anar més ràpids i es van accelerar, però no treu que sí que van passar els mateixos filtres de seguretat i les mateixes condicions de seguretat per assegurar-nos que el que ens estem administrant ens fa bé i no té cap efecte secundari greu. Soc Jessica Morillas, infermera familiar i comunitària. És important que quan busquem informació relacionada amb la nostra salut, i en aquest cas de les vacunes, sempre anem a fonts fiables i que estiguin contrastades. No ens deixem portar per xarxes socials que no hi ha una evidència científica al darrere. Podeu consultar la infermera virtual, les webs de societats científiques com l'AIFIC i l'Organització Mundial de la Salut i totes aquelles que estan avalades i amb un criteri científic al darrere.